Jaume. Enrica. Cristina. Aura. Natasha. Maria. Ona. Mireia. Sheila. Carla. Lucía. Júlia i Aida. Jo, Òscar. I Arantxa. Jo, Pol. Jo, Sílvia. Minerva. Sergio. Pedro. Juan Pablo. Marta. Hola, Miriam. Darneli. Ramon. Mercè. Ana. Laura. Y yo, Ana. Me llamo Cristina. Dibujas alas para todos los corceles y cada margarita trae pétalos impares. Todas las miradas abandonan los teléfonos y encuentran que la vida estaba en otra parte. Te vi como agua a la arcilla, llegas a mi vida y me torneas. Te vi, todo estaba claro, ahora llegas tú y me desordenas. Siempre hay una primera vez. No, primera vegada. És que ara m'has deixat, no sé què, ni me'n recordo. Primera vegada... Però he de dir de què, o no? M'has donat Fas por. La mejor primera vez. ¿Alguien me aconseja? Primera vegada. El que sigui. La millor primera vegada, del que sigui. Hòstia. La millor primera vegada. La primera vegada que vaig anar en globo em va agradar molt, la veritat. Va ser una experiència molt única. La primera millor vegada ha sigut el millor petó que he tingut amb ell, el primer petó. Jo anava a coincidir també amb ella, però no ho sé. La primera vegada que el Barça va guanyar la primera Lliga d'en Cruyff, per dir alguna cosa, d'aquelles... És que si no ho repeteixo, però sí. La meva primera millor vegada va ser conèixer-la amb ella, aquí a Terrassa, una tateria, sí. Sí, a més és veritat. La veritat és que sí. Som de Rubí, però ens vam conèixer a Terrassa. Sí. I va sorgir el nostre amor. Jo la primera vegada que vaig descarregar el Pilar de Buit amb els Minyons de Terrassa. Un viatge cap aquí, de Sant Petersburg. Jo potser el 3 de 10. Jo també. A les Manilles. Sí. De grossa baix de tot. Quan vaig anar de viatge a Londres. La primera vegada que vaig veure ma germana, quan va néixer. Va ser molt maco. Bueno, no sé, era com una cosa molt petita que tenia allà a les meves mans i no sé, em vaig emocionar molt. Un viatge en avió. Primera vegada. Vam anar a Suïssa, el que abans era el meu novi, ara el meu marit. I, no sé, com primera vegada va estar molt bé. La primera vegada que vaig escalar una via, per exemple, a Sant Llorenç. I era com... Estava nerviosa i em feia una mica de por, però tenia moltes ganes d'arribar a dalt. I ja està. La meva millor primera vegada és quan vaig anar a esquiar, a la Molina, amb els meus pares. Tenia jo uns 10 anys, que vam anar amb els meus cosins y va a ser una gran experiencia. La primera vez que tuve mi primer perrito pequeño, que me hizo mucha ilusión y no sé. Supongo que eso no lo vuelves a tener, aunque tengas más perritos. Betis. Porque como soy del Betis, pues le puse Betis. Pues la primera vegada que vaig pujar un podi al Campionat d'Espanya, que vaig a l'atisme, vaig quedar tercera. És quan vaig quedar tercera de Catalunya, també a l'atisme. Llegarás como abril, mi fin de semana eterno. Bailaré para ti, reina de todos mis torneos. Si los lunes te duelen, yo te levantaré. Cuando el viento arrecie, permaneceré de pie. El mar al que mis pétalos se arrojan. Colibrí de marzo, pequeña supernova. Per mi és molt òbvia. Suposo. Sí, per mi la primera vegada millor és ser mare, de tot, a la vida.
I per ell, no sé, hauria de ser la mateixa. Jo suposo que també ho pateixes d'una altra manera, però com que canvia la vida de la baix, sí, jo crec que també, estic d'acord. Sí. Jo li cedeixo la paraula. Sí, home, no. La primera vegada sexual, bueno, normalillo. O sigui, bé, així va funcionar, però com una mica trampejant el que es va poder, no? No me mojo. Però, doncs, clar, no saps on estan les coses, no saps... I aleshores has de pues, anar preguntant per aquí, per allà, aquestes coses així, no? Aleshores, sí, ara... I a més, tot el tema del preservatiu i tot això pues, també és un engorro, no? Tot suma. Vull dir, no és tan fàcil. Però, bueno, al final pues, un se n'en surt, no? A la prova. Sí, no som tan liberals en aquest sentit, potser en general, sempre hi ha casos. Sempre és algú amb què més o menys t'hi sentis confiada. Suposo que també pel tema de complexes, que són molt de complexes les noies. I clar, llavors has de tenir confiança amb la persona, suposo que per poder decidir-te, no? O sigui, sí que diuen que la primera vegada és un desastre. Jo crec que entre sí i no. Tampoc ni una cosa ni l'altra. Jo crec que un entremig, perquè també té la seva màgia i aquestes coses, no? Però a mi em va agradar, en general. Aquesta és la meva opinió. Ah, pues mira, sí, la primera vez que me estaba sacando el carnet de conducir y cuando coges el coche en la autopista dices, qué rápido voy, vas a 80 en verdad. Y luego ya cuando ya coges más veces el coche vas haciendo bici y dices, qué lento que voy, pero la primera vez mola porque dices, qué velocidad. Eso. La primera vez que vi a mis primos y al resto de mi familia desde que llegué aquí a España. Pues un día muy especial, pues llegaron de sorpresa y nada, pues ellos llorando, yo súper alegre y pues bien, me alegré muchísimo. Doncs el primer cop així que recordo amb especial il·lusió va ser el primer cop que vaig ser tiet, que ara, tinc 5 i tots han fet molta il·lusió, no? Però bueno, el primer sempre fa com més... És més especial, no? Perquè és el primer, més era el padrí, vulguis que no, sempre és algo que impacta molt. Jo ens ho guardo amb molt de cariño. La primera vez que fui a la playa, hace 3 años y tengo 29. Como soy de un país que no tenemos playa, vine aquí y me la pasé estupendo, madre mía. Esa fue mi mejor primera vez. Aquí en Barcelona, ¿cómo se llama? Barceloneta. En la Barceloneta, imagínate, ¿eh? Pues ya cuando fui a Tarragona y cuando conocí más playa, madre mía, estaba encantada de la vida. De Bolivia. Que m'apuntar al gimnasio, la primera vez. El regal que em van fer quan vaig acabar la carrera. Després hi ha hagut el regal pel màster, pel doctorat, però el de quan vaig acabar la carrera va ser molt especial, perquè va estar gravat. Era una pulsera i no hi havia, a la meva família no hi havia ningú que hagués arribat a la universitat i ficava la primera universitària de la família. Jo quan van néixer les meves filles? Que fui al cine. Sí, me acuerdo. Porque estaba cada 10 minutos yendo al lavabo, porque tenía pipi, pero claro, iba al lavabo y me ponía a mi madre no hacía pipi. Y me acuerdo de eso. Fui a ver la película de Bichos. No ho sé, quan em vaig entrar a la carrera, què volia. No sé, em va agradar. Bueno, suposo que en el dia a dia no hi ha una primera vegada d'algú que t'agrada. Sí, la primera vegada que vaig anar a viure en parella. Bueno, moltes coses, viatges, de tot. Llegarás como abril, mi fin de semana eterno. Bailaré para ti, reina de todos mis torneos. Si los lunes te duelen, yo te levantaré. Cuando el viento arrecie, permaneceré de pie. Rumor de cataratas, si está bajo la sombra. Preguntas sin respuesta, unicornio sin doma. Si los lunes te duelen, yo te levantaré. Cuando el viento arrecie, permaneceré de pie. Espigas para el nido en cada canción. Con mis manos de olivo ahuyentaré el temor. Si los lunes te duelen, yo te levantaré.
Cuando el viento arrecie, permaneceré de pie. Última noche de invierno y escarcha, luz de mecedora, aroma de lavanda. Si los lunes te duelen, yo te levantaré. Cuando el viento arrecie, permaneceré